L'Elàstica, amb Eduard Díaz, Cristian Romero, Sergi Pozo, Nil Remus i Àlex Sabater. Bona tarda a tothom, som campions de Lliga. Ho tornaré a dir perquè sona meravellosament. Som campions de Lliga. Hem tornat. Després de tot el que hem passat, després d'anys de reconstrucció, d'encaixar derrotes doloroses, de veure com no podíem superar la marxa de Messi, aquest dijous vam poder tornar a aixecar un títol de Lliga. I ho vam fer com ho fa el Barça de les grans nits, amb futbol, amb orgull i amb una generació que ve a menjar-se el món. Perquè sí, amics, aquesta Lliga no només la guanya el Barça, la guanya una nova era. La guanya Pedri, que s'ha convertit en estrella mundial i que sap carregar l'equip a les seves espatlles per fer-lo pivotar de dreta a esquerra i d'esquerra a dreta. La guanya Pau Covarsí, que té cara de no poder votar encara, però defensa com si hagués jugat 15 temporades a qualsevol equip top. La guanya Gavi, que ha tornat de la lesió i que segueix mostrant un esperit que és d'una força de la natura que encara estem intentant explicar científicament. La guanya Chesnik, que entre cigarro i cigarro ha sabut no només protegir la porteria, sinó entrar també al cor de tots els culers. La guanya Lewandowski, que ha demostrat que l'edat és només un número i que no és tan important com el número de gols que fas en una temporada. I la guanya Lamine Yamal, un jugador que ens recorda el nostre petitó, que ens fa preguntar si és possible que després de tenir el millor jugador que s'ha vist mai, la història es repeteixi. Ens fa entreveure i imaginar anys de victòries i desenes de copes i trofeus. I finalment la guanya Hansi Flick, un entrenador alemany que ha arribat amb el seu accent seriós, la seva amabilitat i un estil de joc espectacular que fa que no només guanyem, sinó que ens ho passem molt bé veient els partits. Ens ha tornat la fe. Aquest triplet domèstic, Supercopa, Copa i Lliga, no és només una resposta als que ens donaven per morts, és una declaració d'intencions. El Barça ha tornat i no només per guanyar, sinó per dominar. Aquesta generació no és només el futur del Barça, és el futur del futbol. I el món molt aviat ho sabrà. Així que poseu-vos l'elàstica, aixequeu les copes de cava i repetiu amb mi: som el Barça i això només és el començament. Arrenquem! Editorial absolutament èpica que s'està superant cada setmana el nostre col·lega Edu Díaz. Bona tarda. Molt bona tarda, amics. Bona tarda, Nil Remus. Molt bona tarda, Cristian. Boníssima tarda, Sergi Pozo. Molt bones tardes, Cristian Romero. I el showman, bona tarda, Àlex Sabater. Bona tarda a tothom. Estem de celebració, ja tenim la molt buscada Lliga, per fi la tenim a les vitrines, tenim triplet domèstic, com ha dit l'Edu. Crec que tots fem bona cara, estem força contents, la temporada ha anat molt bé. Hem de dir que en Pozo i jo vam tenir la sort de poder acudir a la Rua de Barcelona i bé, la festa va ser tremenda, on a més es van registrar més de 600.000 persones a la Rua del Barça. 670.000 persones, va ser una bogeria. Una absoluta barbaritat. Vau dir alguna cosa? Vau cridar Franqui, sí, l'elàstica, saluda. Justament que vaig cridar molt. Però elàstica. No vau fer promo? Clar, és que si no... Mira, ens vam trobar en Juanpo i vaig pensar de dir-li, però se'n va passar tan nerviós. Us enviem d'enviats especials, tio, i no feu, no compliu. Bé, vam intentar parlar amb la Yamal, però va estar a esquenes tota la rua, per tant, va ser complicat. Us va mirar algú a la cara? Sí, vam tenir la sort que en el germà d'en Willy, que li enviem una abraçada des d'aquí, ens va mirar Rafinha. Ens va mirar Rafa. Bueno, està bé. Però, clar, igual que ens va mirar nosaltres, va mirar 600.000 persones més. Per tant, no ens va dir res, lògicament, però sí que els vam tenir molt a prop. I, bé, podríem remarcar algunes figures de la Rua, que van ser, per exemple, Fermín, Íñigo, Valde, van estar molt a top. Lo d'Íñigo... MVP? Íñigo per mi va ser l'MVP de la Rua. Jo quan el vaig veure, que tinc el vídeo més, arribant a Arc de Triomf, tot vermell, tothom amb bengales, amb el fum, ell sense samarreta, aixecant les banderes, tot loco, ves amb una estelada. A mi em va encantar, vaig dir, hòstia. Íñigo portava una borratxera que era en Saba probablement a Sasa dissabte nit, I després a sobre es va caure, que no sé si heu vist el vídeo, sí, el vam veure en persona, que vam veure en directe, sí. I es va caure. Jo què sé, també després el de Fermín, amb el micro tot el rato càntics o sigui, el que em va agradar va ser que no eren càntics del Barça i ja està, eren càntics de culers. El core, era el core... El Lore. Bueno, no, però vull dir que em va fer il·lusió perquè realment són gent del Barça
gaudint un títol del Barça, que Marc Bernal ho va dir-ho. Jo, si no estigués ara aquí a l'autobús, estaria aquí baix celebrant amb la resta, i a mi això és el que m'encanta. Sí, la veritat és que bé, en Pozo m'ha donat la raó, crec que és absolutament recomanable per tots i cadascun dels culers que ens escolten, fins i tot nosaltres també. És una experiència increïble ajuntar-te amb tanta gent que està gaudint del mateix que tu, i la veritat és que la festa va ser tremenda. Sí que és veritat que al final, quan acaba la Rua a l'Arc del Triomf, és una barbaritat. O sigui, és molta gent junta allà que no et pots ni moure, però l'experiència és top i recomanadíssima per absolutament tots els culers. I que és això, que són 600.000 persones que estan allà pel mateix que tu, i que tu us prometo que et ficaves a cantar qualsevol cosa i tothom et seguia. Vull dir, es nota molt com per què estem allà. Les ganes del culer de celebrar. Sí, també. Portàvem temps que sí que és veritat que han guanyat la Lliga de Xavi fa 2 temporades, però aquesta superioritat i aquest, com ha dit l'Edu, hem tornat, teníem moltes ganes de treure aquest sentiment, i el culer ara mateix és feliç. Vam tenir la relliscada Champions, com bé tothom sap, però la temporada és històrica i sembla que el millor està per venir, que això és lo positiu, no? O sigui, el que jo crec que gairebé ningú dubta, o pocs dubten, és que aquest equip fa pinta que marcarà una abans i després. O sigui, serà un equip que una etapa del futbol espanyol estarà marcada per aquest equip, no? I jo crec que a Madrid és del que tenen més por, de que sigui una segona generació gloriosa del Barça. I a part, jo suposo que lògicament no és coincidència, però quan millor està el Barça també millor està la selecció espanyola. Per tant, és important saber que l'any que ve ja tenim any de Mundial, Espanya és una de les favorites, i el Barça està creant absolutes bèsties com ja poden ser Lamine, Covarsí, Casador, Valde. Vull dir, el Barça torna a ser la base d'una selecció espanyola que torna a fer por. L'altre dia, sabreu el nom, jo no el sé, aquell noi argentí que a vegades està amb la Cobra i així, que fan... Andavo va fer una pregunta, vaig trobar... No aquest és la Cobra. No, l'altre, el més petitet, aquell. Sí. Deia, si Lamine acaba el 2027 havent guanyat una Copa d'Europa, una Eurocopa, un Mundial, i havent guanyat la Pilota d'Or, diu, tindrà 20 anys. Diu, serà un jugador que entrarà ja a la història dels millors jugadors que ja es pot retirar de la història amb 20 anys. I que això no té cap problema. Hi ha jugadors com Harry Kane que tenen una carrera gloriosa, que ha hagut d'esperar fins als 32 anys per aconseguir el primer títol. Una Bundes amb el Bayern, la qual feia 11 temporades que guanyaven i en el seu primer any no la va guanyar. Però mira, sí, la veritat és que al començament de carrera de Lamine Yamal poca cosa més li pots demanar. Vull dir que... Hem de recordar que el seu primer títol va ser la Lliga de Xavi, que com que va fer jugar amb 15 anys un partit que era contra el Betis, ja li va comptar. O sigui, estem parlant que un jugador que té 2 lligues, una Copa d'Espanya, una Supercopa d'Espanya i una Eurocopa. Vull dir, 17 anys, no tenia els 18. I diu que només li falta la Champions i el Mundial. Sí, pràcticament. I el Mundial de Clubs. Bueno, i que es destacava la informació de que té les mateixes lligues que Cristiano Ronaldo, que Neymar, o sigui que ell també, o sigui, és una barbaritat. Jo trobo que és... El palmarès de Lamine Yamal serà per estudiar-lo, segurament, però és que encara estem parlant de que potser li queden 17 anys de carrera encara, vull dir que... Són 34. Però un extrem normalment... També era extrem Messi. Mira Estuani, Messi 38 anys. Els seus últims anys ja no era un extrem, era mitja punta. Posem-hi 15 anys. Però no. tot just acaba de començar i bé, ja està aspirant a tot. 15 anys és pràcticament el doble de la seva edat. 9 anys menor que Mbappé. És que això és... Clar, aquesta dada és acollonant. I Mbappé que encara sembla que li queda tota la vida per davant de vida futbolística, no? Parlem. Aquí l'Antequera pregunta que en l'editorial no has dit res de Frenkie de Jong. No, s'han quedat molts fora, S'ha quedat Frankie, s'ha quedat Frankie... Ferran no sortirà a l'editorial. Fermín, sí. Fermín l'havia posat Fermín pel final, S'ha de parlar de Fermín. Sí, però és jugador que... M'encanta. No, però Íñigo tampoc l'he dit. Molts, vull dir, havíem de triar. I la Iñaki Peña ha quedat fora. Home, però Frenkie era un clar, Iñaki Peña ha fet el millor partit d'un porter amb el Barça aquesta temporada, el partit del Bernabéu.
Sí que és veritat, potser sí. S'ha de dir que sí, jo també opino que... No, però Chesney no va fer un... El Benfica. Sí, Chesney va fer el partit contra el Benfica. Que... No, el d'anada va ser... el d'anada de l'eliminatòria. El del 4-5 a l'últim minut. 7 o 8 parades. Va fer penals i tot aquell dia, va menjar-se Rafinha. No, jo crec que... és l'1-0. Aquest esteu dient el de les eliminatòries. El de la Lligueta. que expulsen a... Que li carden les bengales en el camp. Sí. Que van dir que estava a la seva onda. Sí que fa paradons. El partit que juguem amb un jugador menys és del minut 20. L'anada. Sí, l'anada de les eliminatòries. Doncs Chesney també va fer. Antequera, Drau de Pedrerol, me diu el tio. Sí. Becario. Bé, doncs, Becarios no. ja que parlàvem de... Bueno, becarios no. Ja que parlàvem de Lamine, crec que esteu tots d'acord. Ara sí, crec que està en el seu prime. Ara sí, és jugador que opta a tot. I ara sí que és un jugador que poca cosa té més a polir, traient la definició com vam dir la setmana passada, però I bueno, és que veus i ara fa 2 partits que és partit que juga, partit que fa el seu gol. Està fent la d'Arjen Robben Arjen Robben no. cada partit. Està fent millor encara. Una pregunta. Jo vaig dir l'altre dia, vaig ser l'únic que va dir que el millor és Lamine Yamal. Seguiu defensant que és Pedri? O... Escolta'm, No, jo vaig dir Lamine també. no, Mira, no. tu i jo, Edu. Però només perquè marqui gols i perquè aporti el que d'allò, sí que és veritat que el tram final de temporada ha sigut el millor. Sí. No una Sí, res. sí. Però durant tota la temporada el que ha mantingut l'equip, quan veies que no hi era el Barça anava una mica perdut, era Pedri. Sí, jo també estic Que aquí. en el mig del És camp que la el jugava. futbol no té memòria, tio. Sí. I la campanya perquè és per Lamine Yamal. I Bueno, no de, Pedri. però, de la mateixa manera que podíem destacar la figura de Rafinha, que al principi de temporada era una bogeria i tots Ballon d'Oro, i ara, tot i que té uns números, bueno, els millors números de qualsevol jugador d'aquesta temporada, Saps s'ha quin és el oblidat problema? més ja i estem... Saps quin és el problema? I està per darrere de la min. Sí. Com deia abans amb el tema de que el futbol no té memòria, el tram final de la temporada de Lamine probablement està a l'altura del principi de temporada de Rafinha, però com el més recent ha sigut el de Lamine... Sí, però a veure, també és veritat, si l'altre dia mirava dades de regats i si mireu de totes les 5 lligues, Rafinha, el segon, ara no recordo qui era, diria que era un de la Premier, Doku, crec. Doku portava com 102 regats i Lamine en portava 150. Vull dir, és a dir, Pedri és superimportant, és vital, si no juga Pedri l'equip ho nota moltíssim, però és molt més difícil trobar un tio... Lamine que un Pedri. Clar, Sí, jo però... crec que per això és el que es valora més I en els partits importants, que és quan tothom fica els ulls, Lamine Clar, en tots tio. els partits ha sigut Se l'ha tret a tots. en Escolta'm, tots. sí, no diré que no. I Lamine també té aquesta campanya perquè és el jove, el que tothom espera Marketing. més, el que és més vistós de veure, però és que Pedri és intel·ligència pura. O sigui, aquest tio Sí, està jugant i recupera pilotes, fa jugar l'equip... Màxim recuperador de les 5 O lligues sigui, també a Europa. el tribot que sempre ha buscat el Barça està unificat en un jugador que és Pedri, que és el Busquets perquè recupera, Clar. és el que fa jugar perquè... Jo estic Ara amb t'anava a Xavi. dir, Busquets, tu recordes aquell Enriquelme que va sortir fent unes declaracions dient el millor jugador del Barça és Busquets i tal, que Busquets Perquè ha fet que la figura de 5 es converteixi en una figura de 10. Busquets era boníssim, l'hem trobat a faltar moltíssim, però mai va estar dintre de les possibilitats de guanyar el Perquè Pilota d'Or com competia- estava amb Xavi, Iniesta. Bueno, pues això que estem parlant, de que perquè és la la seva figura... feina era molt més bruta, però jo crec que No, Pedri és més de construir. No, però això, que és una figura molt important, però no se li té tant de reconeixement perquè no és un delanter o no és un migcampista més jo penso ofensiu. igual. Però I bueno, que és el que local, estem defensant és gol en Christian i en Saba i jo, que és això, que és una figura molt, molt important, l'únic que no és tan destacada perquè no té tantes assistències. Això és el que anava a dir. Per exemple... Qui us vendríeu abans? A Lamine o a Pedri? Cap A dels dos. Pedri perquè la figura... ja, cap dels perquè dos està clar, però- un extrem com Lamine no n'hi ha. Per això t'he dit que Sí que és veritat és que jugadors com Lamine no hi ha. No n'hi ha. Ja no extrem, No. cap jugador. Sí. Però a lo que em referia amb el tema d'en Pozo és que si Pedri... Mira, jo us plantejo la pregunta. La temporada actual de Pedri us sembla millor que la temporada anterior de Bellingham? Com? jo crec que sí. Aquesta temporada de Pedri te sembla millor que la temporada anterior de Bellingham? Sí, anant i tornant. Vale, doncs Bellingham acabarà més amunt del Ballon d'Oro que Pedri per als gols i les assistències. I els 100%. títols. Aquest any? Bueno, sí O que és l'any veritat- passat? L'any passat Bellingham va quedar rànquing 3, si no m'equivoco. Sí, però a la Lliga va ser... No, jo crec que aquest any Bé. Pedri és top 5, Pot ser, però l'any passat jo crec que optava més Bellingham al Ballon d'Oro que Pedri aquest Christian any. Bellingham va ser el màxim, no sé si el màxim golejador, però la primera volta a Bellingham, no sé si la recordeu, la Lliga la guanya ell. Sí, però és igual.
però no I a la ha sigut Champions. millor temporada que la No, de Pedri aquest any. Jo per mi tampoc. Jo crec que la pilota d'or, i em sap greu per Lamine, perquè jo crec que se'l mereix, jugarà un paper molt important al Mundial de Clubs, i voldran donar-li... Jo no ho sé, jo trobo la final de Champions, tal com... És que Dembélé per mi és l'únic que li pot treure... Sí, si la guanya el PSG, realment Dembélé ho haurà guanyat absolutament tot i haurà fet uns números tremendos. No sé de què esteu rient. Res, perquè l'Antequera diu Nil, fanboy de Yamal, els fans de l'Elàstica ja t'hem enxampat, i després fica que, per entendre'ns, Cristian i Sava són els Pedri i Yamal de l'Elàstica. Però no podem banejar aquest tio, no hi ha cap... No, a mi tampoc m'ha dit, o sigui, jo resulta que... No, a mi m'ha dit Pedrerol, preferiria que no m'hagués dit. A mi no m'ha ni comentat, que és pitjor, o sigui, ha parlat de cada un de vosaltres menys de mi, no, bueno... Pozo Edu Aguirre, sí, hombre. Estàs dient, tio. No sé, portes samarreta blanca, no sé si portes alguna bosseta a la butxaca. Està guapo. No, jo en el cas aquest que dèiem, que estàvem parlant i comentant de lo de Pedri i Lamine, jo ja per tancar el tema, la meva opinió és que Pedri, si no està al camp, es nota més que si no hi ha Lamine. Sí, jo també ho crec. És que jo també ho crec. Sí. O sigui, el Barça... En el cas del Barça, Sí, no, Es nota més en un partit contra el Getafe. O Jo no ho contra el crec, Valladolid. no. Però Cristian, jo crec que Lamine és d'aquests jugadors que tampoc guanya un partit sol. Sí, i Pedri és d'aquests jugadors que gràcies a ell domines el mig camp de l'altre rival i això fa que Lamine tingui superioritat. Pedri és el que et fa guanyar el partit i no ho veus. Sí, jo també ho I a crec. més, hi ha un partit d'aquesta temporada que es veu claríssim, que surt Pedri, diria que és el partit de Copa contra l'Atlètic de Madrid, que anem guanyant 4-2 i va ser a marxar Pedri I ens van cardar dos. i ens van fotre 2 gols perquè no teníem control del partit. Jo trobo que aquí és on és més important. Però és que és tremendo que, a part del que tots ja sabem que Pedri és un grandíssim creador, un mag de la pilota, te l'amaga, te gira, te dona joc, és que, recordem, és el màxim recuperador d'Europa. És que a part de ser una bèstia tècnica, és un recuperador nat i un treballador. Vull dir, és que què més se li pot demanar a un mig centre? Com Sabeu pot ser quina és la millor? part bona de tot això? Que els tenim els dos. Que els tenim tots dos i poden Sí, jugar la veritat molts és- anys tots t'anava dos. a dir que sí. Per tant, Sí, és genial. La Porta va dir que està tot bé a la renovació de Lamine, sembla que li pagaran un pastizal, 12 milions es parla, per tant... I ara què deu cobrar, ara? Ara cobra 1 i mig. 1 i mig. Però 12 milions, estem parlant de que amb 17 anys li pagues 12 milions, com aquest tio continua la progressió, li has de donar les claus del Camp Nou quan faci 20 anys. Messi que va arribar a Queda't. cobrar 50 milions. 40 Es deia i pico. 100 bruts, no? Un 90 llargs. Massa, Messi bruts. va cobrar massa. No, en sèrio? Home, Messi, al Camp Nou s'hauria de dir Camp Nou a Lionel El Messi. dia que es retiri i que poder falti o alguna cosa, pues, sí que li ficaran... El dia que es mori li posem el nom. Vale. Camp Nou és el Camp Nou. A veure, que el A Barça... veure, Camp Nou és una merda de nom. Vull dir, al final és dir, teníem les Corts, el Camp Nou, collons, anem al Camp Nou, i es va quedar Camp Nou. Per El Camp- Barça és Camp qui és Nou. per Messi. I ara es diu Spotify Camp Nou, o què és? Ja marxaran, no passa res. Ah, vale. Ara que deies lo de les renovacions, el Barça té molta feina aquest estiu. Sí, sí. Tenim, bé, ho va remarcar el mateix Laporta, tenim la renovació de Frenkie de Jong, que ara dèieu el nom, tenim la renovació de Lamine Yamal, tenim Hansi Flick. la renovació de Hansi Flick, que Ja ja està firmada, feta. Tenim la renovació de Chesney, que encara està posada sobre la taula, que hem de recordar... Ho ha de valorar, va dir. Ho ha de valorar. La dona. Sí, va dir la dona, però, a veure, realment ho ha de valorar en família. Recordem que és un jugador que ja està retirat, en plans ja de retirat, i se li ofereix aquest any per ajudar l'equip, lògicament, ell accepta, i ara, clar... Va veure les declaracions de Hansi parlant d'ell, de Chesney. Sí. Bueno, és un tio tranquil, a veces fuma un poquito. Sí. I la cosa és això, que no només ha sigut una temporada, sinó que se li ofereixen 2 més. Per tant, cosa que haurà de valorar. Jo, per les paraules, em va donar la sensació de que no acceptarà. Jo vull molta gent fora del Barça. Jo aquest any. anava a obrir el meló de porters. Potser no és el moment, Hem de fitxar un porter. però jo trobo que és Jo sí, ho portem recomano. moltes setmanes parlant de Joan Garcia, però sí que és veritat que també Ter Stegen ve de la lesió, però últimament estic veient... El hate de Ter Stegen és molt locus. El Barça... Jo no l'entenc tant, perquè a mi, jo me l'estimo molt, però Us ara el vaig mateix... avançar i tela. Ara mateix... En el partit, en l'últim partit contra el Villarreal, tothom... Surt a les 3 fotos, sí que és Home, clar, veritat. és que- Però, si voleu parlar una mica sí, del tema del partit en si, podem parlar-ne, però jo us recomano que el tema de les valoracions i tal ho deixem pel següent programa, perquè pels espectadors encara no ho saben, però farem un especial al final de temporada. Exclusiva. Farem un especial Apreta. final de temporada, en principi serà un programa més llarg i parlarem una valoració de tota la temporada del Barça, una mica de tot,
i aquí ja I tenim una segona notícia, hem firmat ja contracte per la segona temporada de l'Elàstica, que no sé si ho havíem comentat, però un fort aplaudiment. Jo no ho sabia. Clar, és que l'Edu potser no està renovat. hem agradat el Llagostera Ràdio. És que tu encara ho estàvem valorant. Ets el Ter Stegen de amb el l'Elàstica. que cobro. Sí, a l'Edu l'haurem de renovar, però crec que hauràs de pagar tu per venir, me sembla, Silenci cobra. M'abstindré de comentaris perquè... No, per almenys la puntualitat l'hem de mirar una mica. No. Bueno, doncs tema porters. Tema porters. Avui oferta pel Dibus, diu, no? Sí, bueno, això ho han dit des d'Argentina. A mi el Dibu no... O sigui... Però quants anys té el Dibu? Deu ser gran, aquest tio. Ho ha dit la Cobra. 33 o 34. Informa la Cobra. Entre 32 i 34 crec que té. No, però sí que hi ha bastantes fonts. Jo no el vull, el Dibu. Jo tampoc. 32. 32. Aquest any fa 33. Un sobrevalorat. A mi em sembla un gran porter, però no... Sí. A mi em sembla un gran showman, sincerament. I el Barça no necessita canviar un porter de 33 anys per un de 32. Vull dir, no Joan Garcia, David Raya, si és que... Sí. Hi ha. No sé, jo sincerament continuaria amb Ter Stegen. A veure, de la lesió, jo no em sembla algo prioritari. Jo trobo que està en calés ni de conya. Jo trobo que és moment de fer un fitxatge. Joan Garcia és una ganga. Vull dir, 25 milions de clàusula, Si no ho fas tu, ho farà algú altre. El que és una ganga és el que ha fitxat el Madrid. En Heichel, aquell. En Huijsen. en Huijsen. Voleu començar ja a parlar de tema fitxatges o alguna cosa? O volem... Bueno, anem fent. Com vulgueu, no sé, la temporada... Bueno, hem de comentar el partit contra l'Espanyol. Però estem a la regla 1 ja o no? Perquè això també En principi, Home, sí. i teòricament aquest any el fet de guanyar títols t'amplia el fair play. t'amplia el fair play, i a sobre aquest any has guanyat molts diners perquè has guanyat molts més títols i has arribat a semis de Champions, que també és un plus de diners. Però bueno, amb les renovacions ja també ets una mica de Sí, fair play jo aquí. també ho crec. Sí, segurament sí, però... Només amb la Min. Sí, no. La Min... Home, és que el canvi de salari és important, Sí. Bueno, i és això, és que no només és una renovació. Al final tindrem unes quantes renovacions que això faran que el fair play bellugui una mica. Suposo que el tema Araujo s'haurà de fer mirar, perquè a sobre és un dels jugadors que més... Araujo fora, més Ferran fitxat fora... Però Ferran per què? No en teniu ni idea. Digue'm un nou suplent. Jo sincerament penso El nou que... suplent ha de ser Lewandowski. No. Mare de Déu. Lewandowski I se'n pot anar a Aràbia... fitxant en Joqueres, aquest. Us avanço que aquest any el Barça no firmarà absolutament cap nou. Ens quedarem amb Lewandowski i Ferran. Pues A Lewandowski li molt queda un any i l'any que ve farem la... Jo Guiocres són 65 milions Sí. de clàusules. Jo trobo que el més important és fitxar un extrem esquerre. Ja, Jo també ho crec. suplent. No. O sigui, no estem parlant de fitxar un Per duet... les paraules de Deco passarà. ni fitxar un Nico Williams, perquè són jugadors que poden ser titulars i al final tens a Rafinha, que t'està rendint molt bé, però jo trobo que és la posició que més falta. Mira, més, segurament Sona Ansu Fati moltíssim se'n va. a Demol a Lukman, Mira, jo anava a dir, en Lukman aquest pot jugar d'extrem i pot jugar de nou. Per tant, seria un recanvi... És un flam. Després... Sí? Sí. Vaja. Després... Va quedar top 6 al món d'Euro, crec. No, sí, però perquè va fer un gran final de temporada, però és un tio que és un set amb tot, no és cap espectacle. Però què busques per un suplent? Doncs sincerament, tenim de suplent a Ferran, que tant et pot servir d'extrem com de punta. Si te quedes amb Lewandowski de suplent i fitxes un punta, ho tens tot. No, et falten bandes. No tenim extrems. Que tens Ferran. Jo prefereixo Ferran de delanter. I tens Ansu Fati. Ansu Fati. Sí. Que jo és el que dic. Ansu Fati se'n va i jo trobo que Se'n va, si extrem el paga, no? extrem esquerra no? suplent necessitem segur. I després, O dret. suposo que depèn del que passi amb Araujo, necessitaràs un quart o cinquè central, i a partir d'aquí jo crec que és el porter ja el que falta. Jo crec que Araujo se'n pot anar i que es quedi Christensen, un rol suplent. No, un Eric Christensen Garcia també. espectacular. Sí, allà. el d'Eric també s'ha de parlar. Que Eric jo crec que acabarà sent titular l'any que ve i Íñigo Martínez serà el suplent. Crec No sé, jo. si en Esquerrà i de venir de fer la temporada que ha fet Íñigo m'estranyaria. Sí, però Íñigo em sembla que és un... No sé per què, em dóna la sensació, que és un one season man. No me diguis això, home, no. Sí, tio, no sé, és la sensació que tinc. Quan fa que tu has vist un Íñigo així? Bueno, de fet, no l'has vist No, mai. però perquè ara Íñigo té un rendiment de 9,5 i el millor Íñigo de l'Atlètic tenia un de 8. Tenia un 7. No, t'equivoques. Íñigo ha sigut molt bo, de veritat. Bé, és la meva opinió, no sé. Sí, no, bueno, pot ser. Però bé, sí, el Barça... Lo del porter ho veieu molt necessari o no? Jo per mi sí. És que un bon porter t'ha guanya partits. Sí. I jo no estic dient que Ter Stegen sigui un mal porter. De fet, per mi, i molta gent a TikTok es torna boja quan algú diu això, per mi Ter Stegen és el millor porter de la història del Barça. A mi m'ha agradat més que Víctor En Valdés. el seu prime segur. Jo per mi sí. El Ter Stegen de 2015 m'ha agradat més que qualsevol Víctor Valdés. Tu, però que l'han deixat aquesta temporada, s'han anat la dona amb no sé què, vull dir, tu...
aquest tio no el podem fer fora ara. Hòstia. Ah, no, si vols... S'ha En posat canvi de cabells. Futbol Club No, sí, Barcelona posem Futbol Club Unicef. Per I culpa, ajudem a- per culpa d'això, a veure. per culpa d'aquestes actituds, el Barça ha estat com Clar, està. quina pena fer fora Piqué, a Jordi Alba, Busquets, si ho han guanyat tot amb nosaltres. Després mira què va passar. Jo, ja dic, Ferran fora i... Ferran, que és el que més ha demostrat aquesta temporada. Per això, és un tio que ens va costar 60 milions d'euros i que cada vegada que s'obre el mercat, hòstia, té una lesió. Que per cert, ara després de publicitat... Ara és el moment de vendre'l. Ara que ho diu l'Edu, ara després de publicitat ho tocarem una mica més si voleu, però crec que ha arribat una oferta de l'Aston Villa per Ferran al voltant de 42 milions, he llegit aquest matí. Baix. Out. Baix. Jo, per mi, no es ven. Massa baix. Massa baix. O sigui, 42 milions d'euros pel teu davanter suplent. I aquí fitxes per 42 milions. No, doncs fitxes a Gyökeres i el poses de titular i Lewandowski de suplent. És que Lewandowski no t'acceptarà aquest rol. Però que Sí que Lewandowski, l'acceptava. sincerament... Ets el papa i... Lewandowski porta uns partits que... Lewandowski, jo l'enviaria sincerament, amb un llaç. El partit del Villarreal... Jo t'he dit que Lewandowski no és millor que Ferran, ara mateix. Si tu vols competir per tot, Home, Lewandowski, tio, ha quedat segon. necessitem Quants un anys té nou. Lewandowski? És que és així. Sí, 36. I quants en té Ferran? Però que és igual. 24, Però, 25. però Lewandowski és un tio que té molt de gol i això costa molt de trobar, tio. Abans d'anar a publicitat, m'ha agradat molt la pregunta d'Antequera. Si l'Elàstica pogués fer només un fitxatge, quina posició? Mira, Després de publicitat la tirem. I quin La tirem jugador als tres? seria? Vale, jo ho tinc claríssim. Jo me l'haig de pensar. Qui ho té claríssim, Jo ho tinc claríssim. qui ho Vale? té claríssim és el senyor Enric, que ens haurà de passar la publicitat. Ara ens veiem. Ja hi tornem a ser. Ja estem aquí. Ens havíem quedat amb la pregunta que ens ha tirat l'Adri Antequera. Us l'heu pensat? Sí. Doncs fem per ordre, si voleu, Saba. Jo, si em donguessin carta lliure per fitxar qui volgués... Un? Ah, no, però jo he fet siguients realistes. No pots dir Mbappé. No, clar que no. Ah, vale. Bastoni. Va, realistes. Pozo? Que Bastoni és realista. Podria passar. Podria passar. Bueno, No sé, quanta val un central així. no, el problema no és quanta val, el problema és que l'Inter no el deixarà T'han marxar. dit que si poguessis fer un fitxatge a carta lliure, quin faries? Sí, jo trobo que està bé. Realista ens referim a que no De agafis fet, un del Madrid. És que anava a dir el mateix nom, jo, la veritat. Jo, carta lliure... Carta blanca, no sé com... Carta lliure. Vale. L'extrem del PSG Doué. Molt bo, no? Però M'agrada molt. Clar, és veritat, m'havia pensat en de caps, Realista diria Joan Garcia. Però, Però ja que pots escollir un titular. Clar. Clar. que clar és això. Dué, Però Dué, què No. que li treus a Rafinha? No pots treure Rafinha ara mateix. Dóna-li una temporada bona a Dué. No, sí, estic amb tu, però I se'l menja, és una faltada històrica després de que Rafinha et faci això. La següent pregunta és si venen 100 milions per Rafinha, si el veneu o no. Jo ja us dic que sí, Que no. Bueno, és igual. Home, 100 milions. Tio, 100 quilos... Però encara m'avançaria. Ja, és que t'ho has de pensar. El treball de Rafa... Bueno, és igual, sí. O sigui, el problema és que ens estimem molt. Anem per ordre. Sí. Jo fitxaria, i ara sé que podria ser bastant més ambiciós, però jo crec que passarà a Gyökeres. O sigui, un davanter jove, amb molt de gol, de moment va líder a la Bota d'Or, esperem que la guanyi. Per 0,5 de coeficient, Si marca Mbappé ja Si marca Mbappé ja està. Sí, però també Sí, perquè no té més a partits. Mbappé li queda només un partit, Gyökeres ja està. Salah està a un gol d'Mbappé i li queden 2 partits. Bueno, Es compta el Mundial de Clubs? No. Cristian? Jo, mira, amb la gent que he parlat moltes vegades d'aquest tema, perquè és un tema que l'he parlat abans, jo sempre he dit Rodri, però què passa? Ara és totalment una incògnita i a part trobo que el mig camp del Barça, per sort, està molt i molt ben cobert. i que és madridista, no? No, Rodri no és madridista, no sé per què ho has dit, això. No sé, jo he sentit- De fet, ha jugat a l'Atlètic. He sentit dir-ho, Perquè el volien fitxar i es va... No li dic que no a ningú. Sí. Mai ha tancat portes, però va jugar a És l'Atlètic de lògic, Madrid. és lògic, vull dir que no... I jo, la veritat és que anava a dir el nom que ha dit en Saba. Jo, per mi, Bastoni seria un fitxatge increïble. I és que central esquerrà per anys, formes la parella amb Covarsí, probablement el central amb millor sortida de pilota a Europa. És gran, no? Però, no. No, té 24 anys, Em crec. fa molt que És més jove que jo. Vull dir que per mi Bastoni seria ideal. Jo tinc claríssim. Julián Álvarez. També era un... Julián Álvarez, sí, és que ho veig sí, claríssim. Hòstia, Julián Álvarez. Sí, Ho veig molt clar. Poder abans que Gyökeres. És com dir O sigui, Lautaro, té
hòstia, Julián Jo Álvarez... també l'havia pensat. És com dir la del Lautaro. També és bastant maca. Exacte. Jo Sí, però Lautaro el trobo un quillo, tio, no m'acaba de... Què dius, tio? Sí, t'ho juro, m'adona... No, La cara que fa. Sí, no, a mi Lautaro no El cabell que porta. Sí, no, però Julián Ara Álvarez- millor, ara millor. El veig que més que és a dir, Julián Álvarez encaixaria molt bé perquè molts partits Simeone els fa treballar. Sí, és molt mòbil, a sobre. Clar, els fa treballar molt. Pressiona molt. Heu vist el gol de falta Sí, d'ahir? Ojo, Mare de Déu. Quan acabi el programa us l'ensenyo. Hi ha un jugador que... El gol. Tot el que vulguis. Hi ha un jugador... No, que hi ha un jugador argentí també que es veu que té que ser la nova perla del futbol, que és Mastantuono, Mastantuono, això, sí. que també bé, com que has dit gol de falta m'ha vingut al Aquest cap. nom se l'ha inventat, no? És com No, Mastantuono es diu. Per Robert PG, mastodonte. Però la veritat és que se l'ha... Fernauit? Hòstia, me faries pensar, la veritat és que a Argentina passa una cosa i és que a la mínima s'inflen els jugadors també. Sí. I va marcar aquest gol de falta en un clàssic argentí. Per tant, calma, sí que el nano té 16 o 17 anys, fa molt bona pinta, però compte, vull dir, calma. Clar, pots surt bé i tens un Lamine Mastantuono i, Sí, però i poder atrapem el Madrid a Champions. hi ha hagut casos com Perrone del City, jugadors així argentins que s'han precipitat i al final res, poca cosa. Ja, ara us diré una cosa, que ara has dit això i està molt bé que passi, que estiguem així de flipats i tal, però quan vam guanyar la Champions de Roma, vale, que és la tercera. Vale? Tot feia Messi jove, tot feia pensar que la cosa aniria, vale? I el Madrid en tenia 9. El Madrid sí, llavors el Madrid en tenia 9 i en un grup d'amics estava allà i van fer una aposta, una aposta important entre ells, en què un afirmava que el Barça guanyaria la 10ª abans que el Madrid. I en aquell moment, us ho prometo, que no semblava descabellada, Sí, bé, sembla que te menjaràs el món. Clar, que la guanyaràs cada any. Sobradíssims. Primers de Guardiola... De la mateixa manera que l'any que guanyem nosaltres la 5ª, que és el 2015, i ells guanyen la 10ª, jo crec que tots ens pensàvem que no passaria el que ha acabat passant, perquè 3 Champions seguides, després 2 anys no, després un sí, un no, un sí, un no. Sí, allò és històric, 3 seguides. Sí. Empata un triplet, O sigui, aquesta temporada del Barça ens fa donar compte lo difícil que és guanyar... Sí, tot i que siguis probablement l'equip més en forma d'Europa, però un moment, que aquest pots patinar. Per un minut, sí, 2 minuts i mig. Per un minut i mig i per un àrbit. M'hi sap molt de greu. Digo clar. Sí, però un calvo. Un àrbit calvo. Sí. Està suant l'Edu, No, però em refereixo que vull dir... Sí, hem perdut la Champions, és molt difícil guanyar-la, ningú aquest any diu ens ha el quedat contrari, claríssim. sí. Però jo crec que aquest any érem els... I amb la mala sort que tenim, probablement l'any que ve també podem trobar-nos en un escenari similar o inclús millor, de dir, hòstia, som molt superiors, i també pot passar alguna d'aquestes. És que, sense anar més lluny, recordem l'eliminatòria contra l'Inter. No, i que també hem tingut mala sort, que jo no sé per què. Del 2010. Tu quedes segon a la fase de grups, o sigui, a la fase de lligueta, tu quedes segon, i casualment les semifinals se juguen en l'últim partit a Camp Ha Rival. sigut una merda. Digue-li al Liverpool si és mala sort o no. Quedar primer per jugar contra el PSG... Ja, però el Liverpool, per exemple, perd a casa seu l'últim partit, m'explico? Vull dir que ja jugues a l'altre, en el teu camp. He de dir que, pel que vaig estar llegint un dia, no sé si és informació oficial o no, però és que ara se m'ha anat us he vist i se m'ha anat al cap. No, que pel que vaig entendre s'arreglarien aquestes petites coses que han anat passant durant la fase de... Bueno, durant la Champions, que aquest any era algú nou i era algú innovador, i que teòricament se donaria prioritat en els primers 4 que sempre juguessin a casa les tornades dels partits importants. Molt a favor d'aquest nou format de Champions. A mi, jo estic molt a favor del nou format, i si arregles aquestes coses, perquè sí que és veritat que el Barça ha tingut sort o sigui, jo trobo que el Barça ha tingut molta sort amb el costat de la taula, tot i cada segon ha quedat millor que el primer, però sí que els rivals... El tema de les tornades... Ja parant el Barça sempre li passa, tio, que la tornada és fora. Però ja la fase de grups mola bastant no haver de xupata 2 partits contra el Rosenborg, anada, tornada, no sé què. No, i està bé, que són partits i són partits, doncs has jugat un cop contra el Bayern, un cop contra el Borussia, un cop contra aquest, un cop contra l'altre, i va jugant i no saps mai... No, jo estic amb tu. No era abans que era Bayern nada, Bayern tornada, i si perdies el d'anada a vegades ja deies, bueno, pues és que perdrem el de tornada. I el Bayern està bé, la putada és aquesta,
aquell, com es deia, el Kazan, saps? O no sé què. Sí, però vull dir que hi havia anys que era, vale, perdies contra el Bayern, ja sabies potser que perdies a la tornada contra el Bayern a l'Allianz Arena. Ara no, ara potser jugues un partit més contra el PSG, però en aquell moment estan malament i els guanyes, o sigui és... L'únic que, és el que deia abans, trobo que has de diferenciar una mica més la figura dels 4 primers amb els 8 primers. Sí que és veritat que els 8 primers tenen la sort de poder saltar-se una eliminatòria, això ho trobo perfecte. Però jo fins a semis, després un cop vaig a semis, jo no crec que tinguis cap... Vale, però és que el Barça només ha tingut un partit amb la tornada a casa, i jo trobo que amb unes condicions normals, amb un àrbit normal... Benfica, no? Sí, al Benfica juguem la tornada a casa, però el que em referia és, si el partit de l'Inter, la tornada és a casa i l'arbitratge és neutral, és que jo crec que ens l'emportem, tio, i és un tema molt important, això. És que hem jugat tot fora de tornades, i el Barça sí que és veritat que és un equip que li costa molt la tornada fora de casa, perquè aquest any menys. I mira que aquest any menys, perquè hem canviat aquesta mentalitat, però... I l'any que ve estarem al nostre estadi, i tot és diferent. Tu saps el que sumarà un Camp Nou amb una tornada de Champions quan tinguis un resultat a favor o que estiguis buscant tenir un resultat a favor? Una caldera, no? És que serà increïble. No, el nou Camp Nou pot apretar. I a més, la gent té moltíssimes ganes. Això, amb les ganes que hi ha l'any que ve serà... L'afició del Barça serà un factor importantíssim l'any que ve. Maig que ve hi ha a final de Champions amb el Barça, la setena, ja surt el GTA 6. La setena, anava a dir. Ja ens hem saltat una etapa. Que ja m'agradaria, La sisena, el GTA 6. El Mundial. Sí, perquè impugnaran el partit de l'Inter. Que ja he trobat entrades a veure amb Bad Bunny. Vull dir que tens un mes de maig... Sí, l'elàstica per això estiu, a la platja amb els micros. I mirant el futbol. I després tens un Mundial, Per això dic, el Mundial estarem... sortia, un meme que sortia, diu, l'estiu que ve, amb els teus amics, després de mirar-te 3 partits del Mundial, i també fem un GTA, saps? La felicitat, no? Increïble, Doncs bé, hi ha una cosa que a mi també em dona molta felicitat, crec que... I si no t'aniràs al cinema, mira, Vengadores, també et diré. Vull dir, cuidado, o Spider-Man, és que l'any que ve... Jo crec que ja ens estem anant. Sí, teniu raó. Si hi ha una cosa que em dona felicitat, i crec que vosaltres també, és l'època del mercat de fitxatges. Època divertida, comença a haver-hi moviments, per exemple, equips com el Madrid que ja pràcticament ho tenen tot arreglat, simplement falta, crec que una mica el que seria el perfil de mig centre creador que vam parlar, que sona Angelo Stiller del Stuttgart. Sí, però jo crec que no tenen tanta necessitat de buscar-lo. Potser no s'estan preocupant tant, perquè Carvajal torna i Alexander Arnold és un tio que en aquesta posició pot rendir bastant bé. No està fet Alexander encara. Però diuen que amb Xavi Alonso, si juga amb 5 defenses com juga ell, Carvajal podria passar de central dret. No està mal. Però Carvajal No, Madrid amb 5 defenses. Carvajal és un incògnita. Diuen, sí, es parlava de que el Real Madrid de Xavi Alonso, que per cert també és Here We Go, podria passar a jugar una 5-2-1-2. Per tant, figures com la de Rodrigo quedarien totalment fora, i Vinícius que faria de davanter. Sí, Vinícius i Mbappé, la parella de davanters, i falta la figura lateral esquerra, que està sonant moltíssim Álvaro Carreras, el jugador del Benfica, que per ser contra el Barça va fer uns partits superinteressants. Cantarà del Madrid, no? És cantarà del Madrid. Igual que... no. Home, algun n'han de treure. Sí, clar. Doncs sí, sona aquest noi. També sona Grimaldo, que era una de les figures que Xavi Alonso volia emportar-se del Leverkusen, i bé, el Madrid sembla que més o menys ho està encaminant tot, que per cert, ara que parlava de figures del Leverkusen, tenim ja firmat Frimpong amb el Liverpool, vale. Fitxatge. Tenim ja firmat, no nosaltres. Ja firmat el Barça. Els estan desvalijant, Sí. El Leverkusen. Sí. Vull dir que Frimpong per mi, gran recanvi d'Alexander Arnold. Molt Premier, no? Molt Premier. Per mi molt millor, Surt de la cantera del City, jugador absolutament una bala. Sí. I amb el Liverpool m'encaixa, és un perfil molt similar. Sí, molt ofensiu. I que és un tio que la contra és mortal. I el Liverpool en transicions ofensives són bèsties. Sí. El Liverpool està sonant Kerkez, de lateral esquerra. Kerkez, gran jugador del Bournemouth. I s'ha ficat a la puja per Florian Wirtz. Aquí volia arribar. Parlant de desvalijar el Leverkusen, la cosa no acaba aquí, sinó que la seva estrella Florian Wirtz queda clar que aquest estiu sortirà. La cosa està entre 3 equips. Us poso la situació. El favorit és el Bayern, vale? És el que més diners paga per fer-se amb el crack alemany, però hi ha un problema, i és que el Leverkusen està una mica neguitós al deixar anar el seu millor jugador el millor equip de la seva pròpia lliga.
Què passa? Es va entrar a la puja al Manchester City, que recordem que perd la figura de Kevin De Bruyne, per tal seria... Perd no, la fa fora. Bé, sí, se li acaba el contracte, marxa i necessita no un... l'han volgut renovar, Bueno, però ell mateix ja havia deixat d'anar sí. 4 o 5 indirectes. Jo crec que ha sigut de mutu acord, Jo, no sé, jo vaig veure que havia sigut cosa del City i que per tant ell no descartava inclús anar al Liverpool o altres equips de la Premier, encara que... El Liverpool va sonar. Sí. Sona bastant també el tema d'Aràbia Saudí. Sí. Ja veurem, De Bruyne serà l'MLS. Sí, De Bruyne serà un nom. De Bruyne encara li queden un parell d'anys de futbol. No. Però jo crec que... De Bruyne Segons l'aficionat, sí. I jo crec que tots estem d'acord que competir podria competir un equip d'Europa. Sí, però... Però ell crec que vol descansar. Jo, per exemple, que en temes de jugadors belgues... Clar, no, en temes de jugadors belgues, totes les notícies que surten me'ls miro bastant, perquè la selecció i tal, De Bruyne, des de fa 2-3 anys, ja començava a fer declaracions del rotllo, quan li preguntaven per Aràbia, deia, home, un jugador de la meva edat, que ja li queda poc futbol, s'hauria de començar a plantejar aquests sous milionaris. Vull dir que és un jugador que jo crec que ja està una mica fart del futbol, sempre la seva mentalitat ha sigut molt introvertida sempre, vull dir, ha tingut problemes. Estàs avorrint en Pozo. Ja, bueno. Bé, pot marxar si vol. el cas de Kevin De Bruyne, lògicament, en parlarem perquè sortirà segur i ja veurem on acaba. Però no contents amb això, com dèiem, la figura de Florian Wirtz és la que sona per reemplaçar, me semblaria un reemplaçament d'elit, o sigui, perfecte, però d'última hora ha entrat també l'equip de Liverpool, que també es vol fer amb els serveis de Florian Wirtz. Ja veurem, però qualsevol de les 3 opcions és un equip supercompetitiu a Europa. Suposo que per ell el canvi menys traumàtic és el Bayern. Ell vol marxar al Bayern. Tots aquests jugadors que destaquen a la Bundesliga, tots tenen pinta del Bayern. El Bayern ho fa molt bé, això. Tots acaben allà. Sí, és que qualsevol perleta que et surt per la Lliga, pim. Jonathan Tah, el del Leverkusen, un altre que sona pel Bayern. I la veritat és que sí, ha sonat bastant. Si algú vol anar a jugar al Leverkusen, accepten currículums, perquè no quedarà ni el tato. Jonathan Tah el teníem ja pràcticament firmat. Avui justament Fabrizio ha remarcat que ara el que està més a prop dels seus serveis és el Bayern de Munic. I una altra figura que també ha deixat clar que sortirà, també Fabrizio ha dit que el Leipzig ho sap, és que Xavi Simons marxa. I Sesco, clar, és que les seves... A veure, és que estem fent un monopoli amb el Bayern de Munic. Sesco és un punta que ojo, Sí, és més que una escopeta de fira. Han fitxat el mànager del Chelsea i en el Bayern i vol agafar a tots. 50 jugadors. Xavi Simons també va al Bayern. No dic que vagin al Bayern, sinó que tota la competència que podia tenir el Bayern s'està perdent. Perquè tots els equips forts de la Bundesliga estan deixant anar els seus millors jugadors al final. És que és normal també perquè el Leipzig aquest any ha quedat 9è, sí, i no té opcions a jugar Champions ni a res, i llavors jugadors com Sesco de la seva qualitat, de Xavi Simons, busquin un lloc fora. A mi Xavi Simons m'agradaria que tornés al Barça. Xavi Simons va deixar clar que ell vol jugar al Barça, de fet són paraules textuals, però Fabrizio va dir que primer passaria per un altre equip. Què passa? Si el Bayern no fitxa Wirtz, és molt probable que Xavi Simons acabi al Bayern, i probablement si el City no fitxa Wirtz, és probable que Xavi Simons acabi al City. Per tant, el Barça on te'l posaríeu? Seria per Dani Olmo, ara mateix. Jo crec que el Barça... També diré, però també diré, és un bon jugador perquè te pot jugar una mica de fals extrem esquerra, te pot jugar de migcampista ofensiu i també et pot jugar de migcampista creador, perquè jo recordo. Per tant, podria ser un jugador, una peça clau per anar movent en el que pugui faltar al Barça i que es pugui arribar a convertir en una figura important. De fet, és una peça ideal per complementar amb Balde, perquè és una mica el que busquem amb Rafinha, de que a mi m'encanta. Quan juga amb Balde i Rafinha va cap a dins, sí, són íntims amics, doncs quan Rafinha entra cap a dins i deixa la banda Alejandro Balde, doncs és una mica el que passaria amb Xavi Simons. Sí que és veritat que avui dia potser no és necessari. Tenim molta gent i jo agafaria posicions pures. Clar, no, i que potser acaba al Barça i seria molt bé, però no ara. És boníssim, això. Tenir un jugador que el pots posar on te vulguis. Però quants en tenim d'aquests? Tenim Gavi, tenim Fermín, tenim... Mira, sincerament, a mi em perdonareu per lo que diré ara. Ojo, Gavi, prepara't. M'agafo. Apreta exclusiva. Exclusiva. Prepara't a Gavi. Jo per mi Gavi me'l fumo. Està claríssim. No és tan... O sigui... És impresentable. Gavi ha baixat molt el seu rendiment des de la lesió, Jo anava a dir, no estic tan lluny del que diuen Saba, jo, O sigui... M'encanta Gavi, me l'estimo molt.
deixem de ser germanes de la caritat i sincerament o rendeixes o fora. Però I Gavi, rendeix, què ha fet? Si Gavi l'únic que fa és sortir corrents i cardar-li un pal al primer que passa. Jo no el vendria, però sí que és un de vigilar, Sí. Perquè si fa una temporada igual que la que ha fet ara després de tornar a lesió, lògicament no se li cardarà pressió per fer-lo fora ara, és lògic, però jo sí que li donaria l'oportunitat. Però si la temporada que ve és igual de transcendent que aquesta... Però és que no és només, és a dir, vale, torna de la lesió. A més, no és només aquesta cosa que ens falta d'agressivitat, que mai hem tingut i que va bé tenir un tio així per sortir pam, sinó, us en recordeu aquell partit que havia de sortir i li va demanar a Hansi, tu, posa Ansu, va, que ho estava fent molt bé, tal i qual. No sé, jo veig aquesta generositat, aquest companyerisme i tal... Ja, però això no funciona així, tio. Ja, però... Jo sincerament, o sigui, si hagués vist que Gavi, abans de la lesió, fos un tio que hagués donat un nivell com el que està donant Pedri aquest any o així, te diria, no, mira, hem d'aguantar una mica i a veure com surt. Però Gavi em semblava un bon jugador, però tampoc m'ha semblat mai cap estrella. Saps què vull dir? El que sí que tenia aquesta entrega, aquest treball... Jo estic a veure, que no és intocable. Si un club et paga 80 quilos per Gavi, se'n va Gavi. Ara màxim t'ha donat, què? 30, 40? Jo t'he de dir... Gavi 60 els pots arribar a treure. Jo estic avançava, però també penso que em sorprèn molt perquè jo recordo les típiques entrevistes a aquests entrenadors o persones que han estat en el club a la part de formació, a la part de la Masia, que sempre destacaven que Gavi no destacava per al seu caràcter, sinó que la Masia destacava per la tècnica, perquè era molt bo, i és una cosa que em sorprèn perquè potser amb el primer equip no és el que hem vist. Sí que té detalls tècnics molt bons a vegades, però no és el que més hem vist de Gavi, sinó que veiem aquest caràcter, aquesta garra, aquestes ganes d'anar a totes, però estic amb el que diuen que si t'arriba una bona oferta que li passava la pilota a 2 metres i se la mirava, això Gavi no ho fa, tio. Gavi es deixa fins l'última gota de... Però tampoc Gavi et fa les sortides de De Jong o la temporada que... Com comparis Gavi amb De Jong, m'aixeco i m'apiro. No. A veure, no són ni la mateixa... Escalfada, no són ni la mateixa posició, però vull dir que és és aquesta entrega que jo crec que això és impagable, tio. Qui ens diria a mitjans de novembre que defensaríem així a Frenkie de Jong, És que segur, no teniu ni idea. Jo de tota la vida. Jo defenso el rendiment, Pou. Sí, no, però vull dir que al principi de temporada va haver un moment... El renovarem i li tornem a pagar una pasta i tornarà a tocar-se la polla. Però vull dir, ens està fent servir. Va haver-hi un moment que dèiem, tu, aquest tio se'n pot anar pel cul. Igualment estem tots d'acord que, a veure, és bona opció renovar De Jong, crec que està molt bé, jo el renovaria, lògicament, però a la baixa, Però un moment. Deixem-nos d'històries. De Jong, estem parlant d'un jugador que per mi ha donat més bones temporades que dolentes. Jo no estic d'acord. Crec que l'únic moment en què ha sigut superior al de l'Ajax ha sigut aquesta temporada i la temporada en què guanyem la Copa del Rei amb els gols de Griezmann al Granada. Sí. La temporada aquesta de Griezmann, però és que de fet De Jong és el millor jugador de la plantilla aquell pot ser. No diríeu que Frenkie de Jong també destaca l'última de Messi a l'última que guanyem la Lliga? Aquella temporada Pedri venia d'estar més... A la temporada que Pedri està més lesionat, però per mi no era superior al De Jong de l'Ajax. No. Tenim comentari? Tenim comentari. Abans de marxar, perquè ja ens queda poc, l'Antequera ens pregunta que m'agradaria saber el motiu de l'odi de Ferran de l'Edu. No, jo no odio Ferran. Jo només dic que si ve un equip i et paga 60 quilos per al teu davanter suplent, l'has de vendre, tio. O sigui, és que l'has de vendre. I a més, quan penso que no... O sigui, mira, ara podré dir una tonteria o una bogeria, però jo crec que hauríem de ser valents i no apostar ni per l'Ewan ni per Ferran l'any que ve i intentar canviar. És a dir, l'Ewan és que a mi m'agrada molt, perquè té molt de gol i el tio, és veritat, l'enxufa. El que necessites, un tio que l'enxufi. Altres fan 35 driblings i no l'enxufen i ell l'enxufa. I Ferran sí, té molta entrega, però no, tio, o sigui, a mi no m'ha agradat mai. Penso que vam sobrepagar moltíssim amb els 65 milions que vam pagar i que si tenim l'oportunitat d'amortitzar-lo i de guanyar algun duro, tio, ja veus per allà que se va. Víctor Boniface millor. Estic d'acord amb la majoria, però trobo que és que s'ha guanyat estar aquí i hauria de ser una oferta molt increïble per pensar-se. A partir de quan us ho pensaríeu? Jo 90 milions. Jo amb 60 m'ho penso. Jo amb 50. 50 jo també. Jo amb 70.
Bueno, estem ahí. Traient en Saba estem ahí. Jo... Tu te venen amb 85 quilos i no vens a Ferran, tio. Sí. Tu... Li has tret 5 milionets. Va, dius 90, m'ho començo a pensar. Amb 75 m'ho penso. Amb 75 m'ho penso. Home, clar. És el seu clip. Amb 70 porto jo, amb el C4 o porto... Abans d'acabar, Saba, hem dit que el preu de Gyökeres era voltant de 65. Et ve l'Sporting i te diu, te canvio a Gyökeres per Ferran, ho fas sí o no? Sí. Vale, fins aquí el programa. Perquè per mi Gyökeres no val 65. Jo abans de marxar vull dir que estic trist perquè la temporada s'acaba. Tot i la felicitat d'aquesta temporada estic molt trist. Dilluns que ve hi serem, eh? No, és important dir-ho. estic molt trist perquè la temporada s'acaba i aquesta temporada ha sigut molt maca i s'està acabant i estic molt trist per haver d'estar 2 mesos sense futbol, però d'aquí 2 setmanes, perquè dilluns que ve, si us connecteu a la ràdio, hi haurà l'Enric presentant el programa de Festa Major. Bueno, l'Enric no estarà... Bueno, s'ha presentat el programa de Festa Major, així que d'aquí 2 setmanes ens veiem amb l'especial final de temporada, que durarà, no sé què hem firmat, si 2 hores o 1 hora i mitja, 50-50 diu, doncs ja en parlarem. Tots aquí d'aquí 2 setmanes, programa especial. Adeu.